a favor i jo m'abstindré, que és el punt dels preus de dinar. El punt? En quin punt? En el punt dels preus de dinar. Potser. Sí, potser. Si és d'amor, que són 5 euros i 4 euros. S'abstenció, no? Sí. El debat més? No. També s'aprova la carta? Bueno, passem al comentari. De què és l'alcaldia? De què és l'alcaldia? Doncs, com sempre, de més escenaris, de la posició dels regidors, quan dieu que era una mirada personal, que és millor. Jo simplement, si digueu, els comentaris un poquetes més importants, jo crec que sí. Per exemple, el tema de l'adjudicació de l'obligat jubilat a l'empresa Martínez i Martí, decret 90, la proposta de molt valorada respecte al tema de l'endesament de 30.000 horaris o 30 metres i el tema del CEP de 35.000 euros, el decret 74 de concessió de subvenció per a equips socials base de l'Ajuntament de la Conca, acceptació d'aquesta resolució. Després també l'acceptació de danys ocasionats per el dret de puja, 32.014 euros, acceptat l'ajuda. La crítica s'ha dit, l'autorització que després aprovarem, el tema de l'autorització de funcionament de servei d'allò domicili, que després aprovarem. I esperem les bases de l'aprovació de l'empat de la Diputèrica 2018. I bàsicament és el que volia comentar. La primera quina era? La de Martínez i Martí? La rehabilitació millora del llarg jubilat. La rehabilitació del decret 90 de fetge 27 d'abril. Quants diners eren, perdó? Quants diners eren? Y la mitja de l'any 2017, el periodo de pago es
és menys 8 en 14 dies. Tot el que estem pagant és més de pagant 30. Per tant, tinc una idea a plus 20 dies, no? Més? Estem pagant 22 dies, en realitat. I bàsicament això és el tancament de l'any 2017. A sobre presa pública, si no fa pública, posarà 15 dies més 8 en el Comitè Oficial de la Província i en l'Ajuntament a efectes de reclamacions. I després es tornarà a contractar per l'Arsí. Es tornarà per prendre per la seva ratificació. A més, a efectes d'informació. No és que digui això, està per la reposició, però ho veurem. Però això va quedar que m'ho hauria d'igual. Sí, ho veurem. Això no és quan se fulles. Jo no m'han enviat en les quantes fulles, una cosa que després m'he de dir que una fulla fa falta l'altra. S'ha d'estar en reposició. Ara estem donant compte. Estem donant compte. Ara n'hi ha 15 dies per tal de fer les declaracions que estudieu. Estic a disposició del vostre. I això documentació l'ha de tenir en casa. I quan i com jo em prendo el màxim volta, se practica. Ara estem donant compte. Ja ho sé, això ho tinc clar. Però el que passa és que heu de donar informació perquè que s'ompli la boca dient que està tot a disposició i això no ho diguem. Com fa que ja ho comença a disposició. Però això ho han de dir, per poder-ho retirar en casa, no vull dir que l'estat. Sí, no, però després, quan se publica, ho veus. Quan se publica, ho veus. I després vaig a casa. No, normal, no és normal. És pesantia. És la documentació, que s'envia mai. És pesantia. No, s'envia mai. Si estem donant, ho entenc. S'enviarà com a millor ratificància. Transparència. Faena, treballar, és un treballar. És fins així treballar, treballar amb la documentació. Y de la análisis del presupuesto.
comptar en el pla d'ajust que portem davant per la contenció de gasto públic i gestió de serveis públics han generat un ahorro que és capaç d'assumir la operació de desaparició de totalment i confirmen el compliment de l'objectiu del pla d'ajust aprovat. El que s'ha dit és que nosaltres tots estem enviant al Ministeri el seguiment del pla d'ajust. Si hi haguera algun problema, el Ministeri ens requereix alguna subsegració en aquest cas, no hi ha subsegració. En el primer trimestre del 2018, el període mig de pago és de 12 dies. S'hi fa també un pla pressupostari a mig plaç, que és l'estimació de com estem funcionant el 2018, 2019, 2020, que complís tots els requisits. I bàsicament, com que aquest espai de posició que és consellat, que pica una greta, en principi és donar comptes de la execució del primer trimestre de 2017, fins al 31 de març de 2017.
parec molt fort que una cosa que va posar en marxa el Partit Popular des del 2011 estigui l'empresa Seral. Després digo que des del 2012 va tirar l'empresa aquesta Seral, sempre ara. Estic sentint ara que des del 2013 fins avui dia ningú ha demanat res, no m'ho crec. Jo crec que el que s'ha deixat és que com aquest servei que ho va proposar el Partit Popular en aquell entonces, s'ho va esperar que no ho va deixar i ara avui, per arte de dir-li que després de 5 anys, fins ara ningú ha demanat res. Això és el que tinc a dir. Mira, ja que has tret l'empresa Seral, vaig a dir-te, perquè no volia dir-ho, però en l'últim ple sí que vas dir que l'empresa Seral, que no sé què, que era mentira, que havien pujat nosaltres els preus del centre social, bueno, perquè li donat al secretari que traguera el conveni que tu vas firmar en Seral perquè constara que va signar ese conveni o ese contracte en el que l'Ajuntament tenia que pagar-li a Seral 45.000 euros a l'any corrent en els gastos de llum del centre social i concedint el bar també a Seral. I els usuaris que anaven a Seral li pagaven a Seral. De manera que l'Ajuntament li feia un regal a Seral i li pagava els gastos i així n'estaven de puta mare. Vale? I el secretari volia dir que és de veure això, que ho ha llegit tant, i dir, si no, que traga el conveni. Vale. Això per una banda. I per l'altra banda, el que estem parlant és de que un usuari demana i se serveix a Conselleria d'Igualtat o de Benestar Social, que era antes. I se serveix que el dona a Conselleria a l'usuari. I l'usuari contrata a l'empresa que li dona la gana. En este cas, tinguem un usuari del Sant Pobla que va contratar i se serveix i no el va contratar en la Pobla, el va contratar en l'Orient. Està bé tu del Camp Nou. Gràcies a Déu, gràcies a la gestió que està fent en València, la Conselleria de Benestar funciona millor i està aconseguint més ajudes per la dependència, perquè la dependència estava paralitzada en una altra època, i va un poquet millor. I si no ho han donat és perquè no ens ho han demanat, perquè gent en tinguem, això, i estem fent-ho. Si vols contestar alguna cosa, preguntes. No, simplement que no s'ha potenciat i ja està. Llavors s'han despreocupat. Ara falta un any per les eleccions i llavors ara és moment de posar en marxa des de ser feix. A veure, senyores, encantat. Mira, per primer em sembla que el que no està entenent del que estem parlant eres tu. No, jo m'entenc. No, crec que no. Sí, sí. Perquè nosaltres els serveis d'ajuda a domicili en la Pobla del Duc, a tot aquell que ho sol·licita i complisca requisits, se'ls dona. Respecte de l'empresa Seral, com bé t'ha contestat la meva companya, era un negoci per a l'empresa, per a Seral, i unes pèrdues immenses per al poble. I nosaltres, quant al servici que es proporciona en el centre social, el que hem fet ha sigut anar millorant-lo i dotant-lo de recursos. Quan estàs dient que si des del 2013, sí, des del 2013, l'Ajuntament pot donar el servei d'ajuda a domicili per la llei de dependència, algo que en conselleria governar pel Partit Popular el que feia era no donar-la a ningú. Com no la donava, com no hi havia gent que poguera demanar el servici a l'Ajuntament de la Pobla. Afortunadament, al canviar en València, s'estan donant més ajudes de la llei de dependència i és quan ja en tenim en la Pobla que demanen i se servici, i en lloc de demanar-ho a una altra empresa, quan nosaltres vam fer les gestions oportunes, el que s'ha fet és que puguen demanar aquest servici a l'Ajuntament de la Pobla i que l'Ajuntament de la Pobla doni treball a la llista que hi havia en una bossa feta. Si ho vols entendre bé, si no, crec que és que ho hem explicat prou bé. Va llogar a una empresa de Orient, sí que ho sé.
passem a votació. Vaig a favor de les preus públics i domiciliàries. Abstencions. Passem al siguiente punt 6, aprovació d'espres públic de la piscina municipal. A veure, volia comentar les novetats que han fet en guany, vale? I volia destacar primer que han fet l'abonament familiar, vale? Del que poden gaudir dos adults, quan dues és un parell de fet, més un o dos fills, igual o menor a 12 anys. Vale? En aquest cas, les famílies formades per 4 membres estalviarien 25 euros, les famílies formades per 3 membres s'estalviarien 5 euros. D'aquesta manera pues, estem baixant els preus i a favor del màxim. Continuem amb l'abonament de família nombrosa, que seria per a membres familiars de 5 o més. Després els adults, els que disposen de carnet jove, passarien de pagar 30 euros a pagar-ne 27, tindrien un descompte del 10%. L'infantil, 20 euros. Després, els majors o de 65 cap amunt, els menors de 3 anys i els que tinguin una minusvalia superior al 33%, continua sent gratuït. I també entre la novetat de l'abonament de gimnàs més piscina, vale? Que seria per a tot l'estiu, igual que l'abonament de la piscina, des que obrim fins que tanquem, i valdria 60 euros sense carnet jove i 54 euros, que torna a ser un descompte de 10% amb carnet jove. I després també tindrien l'entrada d'una sessió de piscina més gimnàs, que valdria 2,50. L'entrada sols de piscina continuaria sent d'adults 1,50 i els xiquets 1 euro i els no banyistes 1 euro. Ministeri a la condonació del pagament de tots els quotes de la Seguretat Social i Treballadors Autònoms.
instar al govern autonòmic i al central al fet que sol·licitar que l'Institut de Crèdit Oficial doni crèdit modificat al 100% dels agricultors de Madres que s'han vist afectats per aquesta conjuntura totalment adversa. Bàsicament, el cap sobre tant de la Unió com de Abbas, és molt simple, és preferit igual, ¿vale? I l'aspecte de l'Unió que posem és per explicar molt cosa més per aquesta cosa. Alguna paraula? Vaig a favor de la moció. La paraula de l'Unió. Més de preguntes? Jo volia informar que en la convocatòria d'ajudes que es concedeixen per a desenvolupar programes que fomenten la igualtat, l'any passat van sol·licitar els tallers d'igualtat que es van dur a terme al centre educatiu, uns tallers per primària i uns altres per secundària, i una altra banda, per una altra banda se van fer unes sessions a la gent adulta en la biblioteca. Aquest any hem sol·licitat iniciar el pla d'igualtat, ja que a curt termini serà un requisit per a poder continuar demanant subvencions. El pla d'igualtat incideix en un problema social. Incideix en les desigualtats entre dones i homes. No és que sigui un problema de dones, és un problema social. Pretén visibilitzar les dones i les seves aportacions, sensibilitzar sobre actuacions de discriminació i desigualtats que es produeixen en la societat, millorar les condicions d'igualtat entre dones i homes, i a l'iniciar el pla es contemplen unes necessitats, unes prioritats, unes propostes, unes estratègies d'intervenció, que ja això ja ho farà l'empresa. En definitiva, se pretén aconseguir uns compromisos per canviar una realitat i millorar la situació, amb l'objectiu de caminar cap a un futur més igualitari. Hem demanat pressupost a les empreses que es dediquen a això, més o menys són 4.900 euros, el 60% estarà subvencionat i l'Ajuntament aportarà el 40%, que vendran a ser uns 1.000 euros. Una vegada estigui dissenyat aquest pla, serà aprovat així en el pleno, s'aprovarà i es farà un seguiment, com la societat és dinàmica i es mou, doncs també haurà d'adaptar-se en el temps. Se valorarà i se reformularan noves actuacions que aniran actualitzant el pla en funció de la del progrés que es vagi a fer en el poble. Això és com ho guanyo. Ja està. Bueno, jo aprovecho aquesta carta que hem de recibir des de matí, i com us deia, és una bona notícia per a tu, però la faig, o la transmitis directament, perquè no hi ha d'haver ningú tipus de... Diu, bàsicament, que és la casa de l'Educació de València, diu, recibir un escrito en diciembre de 2016, cuando escriba fecha de ayuntamiento, en diciembre de 2016 la Diputación de Valencia, referente al deficiente estado de la pavimentación y travesía que la Pobla del Tour, que es José Iranzo y Miguel Machillet, y la necesidad de tratar en el medio plazo. En el día de hoy se ha efectuado diversos estudios para realizar la mejor situación técnica y la valoración de obra que ha efectuado la Diputación está valorada a 150.000 euros en el inclos. ¿Vale? Por lo que debido a su alto coste, se ha programado la actuación para el último trimestre de este año o bien para el primer trimestre de 2030. ¿Vale? Lo que están diciendo la Diputación, como acaba de comunicar, es que van a hacer toda la travesía desde rotonda a rotonda, todo el interior de la Bola, lo que es la capital, el Machillén, van a hacer la calzada todo y hacer una inversión ahí para mejorar el FERM que realmente necesita una buena i bàsicament vos comento això, ho vas aprendre aquest matí, amb la qual considero una notícia que intento saber-ho, pràcticament. Tens que fer molta falta en aquest tema. La inversió que està valorada és de 350.000 euros i bàsicament el que diu és que la inversió de contacte último trimestre d'este any o primer trimestre de 2010. Van demanar, crec que va ser el dia 4 d'abril, van demanar tres sol·licituds a l'Ajuntament. Una era com estava el tema del conserge,
la terra de subvencions i també han demanat l'informe de caducitat del PAI al Tossal, que això no ho hauria de encara. Ja, però se va demanar sol·licitud, o sigui, a mi fa gràcia que tota la transparència, tots els informes que ens envien això, després de dos mesos de cridar diverses vegades i no han recibit la documentació. A veure, tu has firmat això? Això ho ha firmat això, ho tinc aquí. Vale, falta una altra tercera, un altre tercer informe, que és una sol·licitud, que és l'informe de caducitat del PAI, o sal. Tot repetit, això és que s'ha de fer d'abord. Clar, l'informe, com és que fer, el tindrà l'Ajuntament i acabar-lo, vale? Això és un expedient. Expedient, tu, en aquest plenó, tu l'has votat. Recordo que l'has votat. O sigui, està dient molt l'han votat sense tindre documentació. Igual que han votat avui, es compta sense tindre documentació. Clarament. Ho ha de ser. El que voldria és el porteu i el que no interessa no es porta. O sigui, la cosa és molt simple. A des de vint de voreu, l'expedient està allà. Correcte. No és l'únic que vas dir. I s'expedient, està dit tot el que hi ha, no parlo. Vale. No és un únic que va donar. I tot el que dic, està a la teva disposició. El que has de fer és vindre. És vindre, regalar-lo, dir-lo, i antes de votar-lo, si no ho tens, comandar-lo. Vale? I després hi ha que llegir-lo. Però això és molt útil. Hi ha que llegir-lo. O sigui, no hi ha que portar-lo d'impost de llisca, hi ha que llegir-lo. I explicar-lo. I de propietat. Vale? Que això és que tenim una segona en contra, sense jo que llegir absolutament res. I exactament igual que el que és que se l'ha volgut haver posat. Després, recorde que antes... Perquè ho va fer el PP i no volia interessar. Recorde que antes la Junta de Portaveus, que pareix ser que ja no és el suficient, a la qual ho va explicar tot el món, tot el tema és que té subvencions. I ha aprovechat per el torn de dir, no ha passat res, és fàcil, teniu tot, és portaveus, per la qual no hi ha cap problema. Vull dir, van donar tota la informació el 21 de maig del 2018 als portaveus, de totes les notificacions respecte al tema de subvencions que van donar el 2010 a totes les associacions. A Sants de la Pera van donar 1.000 euros, a la Unió Musical del Poble del Duc, 600, als festers de 18 anys, 1.000, a l'AMPA, 850, a l'Escola de Música, 750, a les Grans Cases de Vestidius, 400, a les Sons Jubilats, 500, a l'Ordre de Danses, 600, a les Progressistes, 400, als Caçadors, 200, a la Cofradia de Sant Donai, 400, a Domus per la Moto, 500. Al Club d'Atletisme en Cames, 300. A Fiduc, 300. Al Club de Pare de la Pobla del Duc, 150. Al Club del Teatre dels Comedians, 600. A la Junta de l'Aikido, 150. A la Cofradia de Sant Gran Col de Jesús, 300. A la Fundació Pis de l'Empar, 300. A la Coral Parroquial, 150. Als Botets, 300 a cada un. A la Junta Central de Morgos, 200 euros, no, totes les comparses, 400 euros. 400 escabús, 400 costobesos, 400 contrabandistes, 400 aspirates, que és el dur, moliners, duaners i bufadifes. Total, hem repartit en subvencions 14.300 euros. I a més, van comentar també que els festers de 2018, en aquest cas, 2017, per la presentació, l'escenari i les flors, i si el dia de la presentació, la meitat la paga l'Ajuntament, la meitat la paga les festes. Va suposar 1.500 euros per escenari i 450 les flors. I va fer una ajuda de 1.950. A la societat jubilats, a més, la porta a l'educació 690 euros, el club de convivència, i la resta d'associació, si hi ha alguna, l'Ajuntament en tot el material, taules, cadires i personal. A la penya taurina no la gireu? A la penya taurina de la educació. Jo crec que sí. Fa la penya taurina. Què? La de Batà. A veure, jo us volia preguntar una cosa a tornar, i la subvenció no està de demanar, i vos, i si hi estat, es diu tots els anys que la comissió té festes. Si els membres del Partit Popular des de juliol de 2016 no ve ningú, cap comissió de festes, no és culpa de l'Ajuntament. Això és informació pública. Esta és, dius que no van demanar la sol·licitud de la penya taurina? Després, una altra qüestió. Després, el tema de la consciència. També té la informació que va donar de l'esperit. Ara, per acabar de subvencions, hi vaig fer el tema de la consciència. El que passa. Les Ames de Cana van sol·licitar també a Diputació una ajuda per el 30, crec que era el 30 aniversari. Això encara no han contestat, la van a donar, no la donaran.
no hi ha ninguna bona notícia d'aixes o la carretera, que sigui a finals d'any, no t'hi ha de fer. Ojalà, no ho sé, que sigui a l'altre final d'any, que ja que m'agrada, i se dona les jones de cada forest i bé, a la solució. Igualtat de funció. Respecte a la plaça del conserge, és que la plaça del conserge, tot el que hi ha que s'ha de tu, té un taner, val? I va dir el que diu. Davant de la petició formulada per representar el PP respecte a la plaça del conserge, com a dir públic, llavors que informem que, primer, després de la liquidació de la persona encarregada, es va procedir a revalidar el nostre personal. I des d'aquell moment, les hores d'entrada i eixida, anava de gira de la Juan García. Una vegada jurat Juan García, sobre una bolsa personal, amb titulació de fontaneria per tal de fer les funcions de conserge en un determinat horari i després de visió de compte hores per assegurar. El horari que fa les funcions de conserge en l'escola es va notificar i són de dilluns a divendres de 8 a 9 i mitja, de dilluns a dijous de 12 i quart a 13 hores, de dilluns a dijous de 3 menys quart a 3 i quart, dimarts i dijous de 3 menys quart fins a 6, divendres de 2 menys quart fins a 3, i de dijous, de dilluns a dijous, de 4 i quart a 5 i quart. Total d'hores que hem dedicat a conselleria són 27 hores a la setmana. Si això del conselleria estigués demanat pel Partit Popular, tindríem, si no totes les setmanes, tots els dies, manifestació a les 12 del migdia en la porta de l'Ajuntament. Per què? Per què? O sigui, se jubila el conselleria, si no recordo mal, feia tarés d'ajardinament, estava tots els dies allí, estava fent fotocòpies, substituïa algun professor, classificaria, faria control d'accessos, tot això jo crec que un dia no està fent-se. Faran tarés de fontaneria, tarés de voreres condols, però això no està fent-se. Entonces, lo normal és que el consell estiguera, n'hi haguera una plaça de consell, com es mereix la Pobla d'Edu, tant que pregoneu que el Partit per l'Educació, jo crec que s'ha d'anar a ser un nefast servici de consell de la Pobla d'Edu, el fei per a molestar. O sigui, ahir ho haurà una persona que va un moment i ja està, però això ho podria fer una persona, no pot haver de fer una persona a tot el que està fent, que el home estarà fent la sorpresa de consens. A veure, mira, el que acabes de dir, doncs és una decisió... Unilateral. No, unilateral no. Nosaltres vam acordar, tu estàs dient que si n'ha que dignificar l'educació, crec que a l'abast està de tot el que estem treballant, per tal que la gent del poble pugui tindre tot allò que demani. Si no es va posar la figura del conserge, un dels principals motius ha sigut el motiu econòmic que desgraciadament vas deixar tu. Segon, considero que tinguem unes instal·lacions i un professorat superdigne en el qual nosaltres el que acaba de dir el senyor alcalde de l'horari, al qual n'hi ha 27 hores, està parlat en la directora, està parlat en el consell escolar. Però Llutxent no té conserge, ni l'ha tingut, Castelló de Rubat no té conserge. Estàs dient que aquests pobles són pitjors? Benigani tampoc té un conserge en cada una de les diferents escoles, és a dir, i moltes altres que ens envolten. Aprofitant el que estàs dient, saps per què hem treballat nosaltres? Per fer un nou acord. Un nou acord en el qual considerem que l'Ajuntament deu de pagar les despeses que s'originen per al centre escolar que es diu escola. En tots els pobles, quan hi ha un institut, els gastos de l'institut es paga la conselleria i no es paga el poble. Nosaltres el que hem estat treballant moltes reunions ha sigut perquè els espais comuns, els gastos es compartisquen i ho paga una part el poble i l'altra que la paga la conselleria a través dels diners que dona a l'institut. I això afortunadament, després de moltes reunions, ho hem aconseguit i el dia 17 de maig es va firmar, després d'haver anat a unes reunions a València, en el qual el director general va donar l'ordre de que i les despeses del pati, i les despeses dels jardins, i les despeses de tot allò del gimnàs, que és comú als dos centres, s'han de pagar una part el poble i l'altra part conselleria. Que fins ara
que ha estat en un acord signat per tu, en el qual ho assumia tot la Pobla, val? Que havia tot. El servici que tenia l'escola durant l'etapa del Partit Popular no té res que mitjar el que està fent. Ara aquí, totes les setmanes baixava un regidor allà a veure totes les necessitats del que passava. Avui en dia això no passa. Jo simplement, l'únic que dic, que quan us interessa, compareu la Pobla amb altres pobles, fem bé comparació, per dir, però mira, arreglat en la canxa de l'espai, com Autos, com Castelló de Rugat, a la Pobla d'Uc també tinguem i no fer res, o sigui, que ho se ho emporten tots els altres pobles. No, no, perdona. El trinquet que estàs dient, el trinquet és un... No, no, és que estàs dient la veritat, no estàs dient la veritat. El trinquet és un trinquet municipal i el trinquet que hi ha en el centre escolar l'ha de pagar. I així ara se proposa les millores del trinquet del centre escolar una part, és a dir, el 50% ja que pagar-ho conseguiria a través dels fons que donarà l'institut i l'altre 50% del poble. No és un trinquet municipal. Les subvencions que tu estàs dient ara són d'aquells trinquets municipals. Cada Vall de la Vall està Castelló de Rugat, està Quatre Tonda i està Autos. Quan et parla que solucionen alguna cosa a la Pobla, jo no m'ha forat a reparar si li toca a la conselleria o li toca al poble, perquè si haguera sigut així, no els serveix que tinguem actualment si no els tenien en casa. Això, després no pagarem ja. Més coses? Sí. Un altre. N'hi ha segur en el gimnàs? Un sí, sí. Pressupostos. Patrons, no? En tots els espais públics municipals, en tots els ajuntaments, ja ho asseguro, has dit. Després un altre tema més. La tercera fase del nou auditori és adjudicat? Està, mira, està adjudicat, no, està a comunicar-se a l'empresa de l'administració. L'empresa, se sap quina empresa és? Sí, sí. Que no l'accepta, però. I que hem d'acceptar la delegació. Perfecte. Molt bé. Ja està. Què tal? Bueno, gràcies per venir. Aprofite ja que això també ens han concedit una ajuda de 38.000 euros per a l'escoleta que és municipal. Perquè si fos com privat no es l'haurien donat. Una escoleta municipal ens ha donat 38.000 euros. Nosaltres la intenció hem demanat, però possiblement no siga, que ens agradaria fer les obres en agost perquè és el mes que no és tant. Les obres que pensem fer és adequar el pati que tenen allà, és un pati gran, així com canviar els aires climatitzats de lo que és l'escoleta municipal. També ens han donat un acte de 38.000 de l'escola d'adults. La idea ahir, que això sí que ens han dit que es tindria que fer la despesa i l'obra el 2019, la idea que portem ahir seria posar un ascensor. L'accés a l'escola d'adults és un accés amb unes escales ja un poc empinades, és el que antigament diem les casetes dels mestres. Les obres estan molt bé, però l'accés considerem que li falta, d'acord? Entonces, el que nosaltres la idea que portem seria, en este cas per al 2019, col·locar un ascensor a una de les dues portes, i els enginyers ho volien, i ens han donat una altra subvenció de 38.000 euros per fer tindre una altra escola d'adults pública. Una cosa que no s'ha acabat. Totes les activitats extraescolars que es cobren sempre invertixen també en educació? Tot el que s'ha de fer de activitats extraescolars del col·legi es reinverteixen en... Torno a reinvertir en el col·legi? A veure, les activitats extraescolars per el que estàs parlant i estàs dient en el col·legi, activitats extraescolars en la Pobla del Duc se fan en molt més llocs que no sortis del col·legi. Això és la primera. Nosaltres, i te'l torne perquè m'imagine per on anem, el que estem donant és un contracte a aquella persona que vol fer una activitat extraescolar de cessió de lloc. Cessió de lloc al qual paguem 3 euros per hora. És a dir, que si una persona fa una activitat extraescolar de 2 hores a la setmana, a l'Ajuntament li paga 24 euros. No pensem que... Què contempla els 24 euros?
contempla els gastos que poden ocasionar-se de llum, els gastos de neteja i els gastos de manteniment. Val? Te torno a repetir, una persona que fa 2 hores a la setmana, a l'Ajuntament li dona 24 euros. Pel fet, val? Pel fet, respecte al conveni, que me ve molt bé que m'ho preguntes, de fer activitats extraescolars allí, tots els espais comuns, pati, trinquet, frontó, jardí, tots pagarem la meitat del poble, l'altra meitat conseguiria a través de l'institut. Però pel fet de que en el gimnàs es fan activitats extraescolars, el poble té que assumir 2 parts. És a dir, té que pagar el 67% front al 33% que paga la conselleria. De manera que, si hi ha un desperfecte en el gimnàs, l'Ajuntament té que pagar més per el fet de fer activitats extraescolars. Petició que vam acceptar quan ens ho van dir.